Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa es compromet a fer tots els tràmits i gestions oportunes i aplicar tots els instruments legals per exigir a les entitats financeres i als grans tenidors de vivendes el lliurament dels habitatges buits a la ciutat. És el que s'ha decidit en el ple municipal d'aquest dijous, arran d'una proposta de resolució de la CUP. En parlem de seguida, serà després del sumari. Tot preparat al cementiri municipal per acollir una gran afluència de gent per la Diada de Tots Sants. El complex funerari ha patit un canvi de fesomia després de les ventades. La regulació dels jugadors internacionals menors d'edat ja està en vies de solució. La Federació Espanyola de Futbol ha reduït la documentació a presentar pels clubs com el JAVAC. Castanyes i moniatos omplen les parades de la ciutat els dies previs a la castanyada. Les entitats de lleure amb infants i joves en risc d'exclusió social han celebrat la tradició de forma conjunta. Nou pas endavant per donar sortida als habitatges buits a la ciutat. L'Ajuntament es compromet a fer tots aquells tràmits i gestions oportunes per exigir a les entitats financeres i també als grans tenidors el lliurament dels habitatges buits. Hi ha hagut unanimitat en una moció presentada per la CUP. L'Ajuntament de Terrassa es compromet a fer tots aquells tràmits i gestions oportunes i aplicar tots els instruments legals per exigir a les entitats financeres i als grans tenidors de vivendes el lliurament dels habitatges buits a la ciutat. Així s'ha decidit aquest dijous en el ple després que tots els partits, excepte el PP, absent en la votació per malaltia, hagin consensuat una proposta de resolució presentada per la candidatura d'Unitat Popular sobre l'ocupació i la garantia de la funció social dels habitatges infrautilitzats. El consistori es compromet a col·laborar amb la negociació entre ocupants, propietaris i empreses per buscar fórmules per l'accés als serveis bàsics com la llum i l'aigua. A més, emprarà tots els instruments legals per gestionar un lloguer assequible sobre el pis. Finalment, es crearà un registre perquè s'hi puguin apuntar totes aquelles famílies que es trobin en aquesta situació i fer un seguiment de la seva situació. Per accedir a aquests ajuts caldrà estar empadronat a la ciutat, que l'edifici ocupat sigui propietat d'un gran tenidor i provenir d'un procés de pèrdua de l'habitatge per dificultats en el pagament, així com demostrar haver mantingut una bona convivència amb l'entorn. El que s'ha decidit dona resposta precisament a la petició feta per la xarxa de Solidaritat Popular que ha intervingut en l'àmbit de participació ciutadana. El seu portaveu ha relatat un cas concret, el de 44 famílies que han ocupat 3 blocs d'habitatges dels carrers Falset i Cervera al barri de les Arenes. Ha reclamat poder regularitzar la seva situació i accedir als subministraments d'aigua i llum. Des del consistori han mostrat una total predisposició. Han manifestat que el tema de l'aigua el tenen sota control, però no així el de la llum. La inminente llegada del invierno requiere una respuesta conjunta y solidaria por parte de todos, Ayuntamiento, Generalitat, Estado y compañías del sector energético. Por todo esto, exigimos a este consistorio encontrar los mecanismos adecuados para cada uno de los casos, cumplir el acuerdo realizado en la Junta de Portavoces y ejecutarlo sin demora, para así superar esta delicada situación de vulnerabilidad que no solo se vive en los bloques de Falset y Cervera, sino en miles de viviendas y familias de Terrassa. Dir-vos que amb Endesa estem tenint contactes, que és molt difícil, no la podem garantir al 100% la seva decisió, però també és veritat que no la podem garantir perquè Endesa és un lobby. Endesa té molta força. I el que vol aquest Ajuntament, i properament ho farà, és fer una xarxa d'ajuntaments perquè també siguem un lobby i puguem anar a Endesa amb actuacions fortes i puguem obtenir que han de complir amb la seva responsabilitat social. D'altra banda, el ple també ha aprovat amb la unanimitat de tots els grups declarar Terrassa com a municipi compromès amb la banca ètica. El text presentat per la CUP, Esquerra Més i Terrassa en Comú ha estat consensuat amb l'equip de govern i Ciutadans. D'aquesta manera s'ha decidit realitzar un informe tècnic que estudiarà la viabilitat de dur a terme totes les operacions del consistori mitjançant banques ètiques o cooperatives. També s'ha pactat cancel·lar els comptes que encara es mantinguin amb altres entitats financeres un cop amortitzats els préstecs pendents. A més, l'Ajuntament treballarà per sensibilitzar la ciutadania per fer ús de banques d'aquest tipus i promourà les iniciatives que hi estiguin relacionades. També intens debat el que s'ha viscut al ple sobre el model de menjador a les escoles públiques. Després d'uns dies de retrets entre govern i oposició, aquest dijous el ple ha ratificat l'adjudicació del servei a l'empresa CERS, guanyadora del concurs. L'abstenció de Ciutadans ho ha fet possible.
Aquests dies s'ha produït un intens debat sobre la concessió de servei escolar de menjador a les escoles públiques de Terrassa, un concurs que ha guanyat l'empresa CERS. Finalment, aquest dijous, el ple ha ratificat aquesta adjudicació. L'abstenció de Ciutadans ha permès l'aprovació, amb els vots a favor de l'equip de govern i els vots en contra de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres i la candidatura d'Unitat Popular. El vot del Partit Popular no ha pogut constar per l'absència del seu portaveu actualment de baixa laboral. El govern ha argumentat que l'actual model de menjador escolar és solidari, permet la cohesió social i la qualitat educativa, ja que és igual a tots els col·legis. A més, ha defensat que el procediment ha estat transparent i amb la participació de la comunitat educativa que ha delegat a l'Ajuntament la tria. Per tot això, considera que cal donar compliment al plec de condicions. Hi ha un model solidari, perquè l'Ajuntament pugui fer aquesta licitació són els consells escolars de cada escola els que deleguen mitjançant un certificat a l'Ajuntament la delegació. Precisament, si no, l'Ajuntament no té competències, no ho podria exercir. I el que deleguen és que sigui una empresa que pugui donar el mateix menjar a totes les escoles i que totes les escoles tinguin servei de menjador. Quan vostè parla de cooperatives i de tot això, és evident, una cooperativa en tres escoles de centre segur que té molts ofertants, però si oferten tres de barri, segur que es queden buides, que era el que passava abans d'aquest sistema. Des de Ciutadans han defensat la correcció tècnica del procés, però han lamentat no haver pogut participar en l'establiment de les condicions. Sí que es cierto que de elementos como la calidad, la proximidad de los productos, el reciclaje, la sensibilidad social, la responsabilidad laboral también, entendemos que las cláusulas laborales son suficientes. Pero por otro lado también entendemos que no se ha puesto suficiente acento en la calidad del servicio, en la calidad de los alimentos y por lo tanto nuestras objeciones serían importantes en ese sentido. Y si a eso le añadimos el fomento del consumo de la dieta equilibrada con una componente, digamos, más importante en el aspecto pedagógico, este hubiera sido, a grandes rasgos, cual hubiera sido nuestra aportación. L'oposició dels partits d'esquerres ha estat frontal. No comparteixen ni el model ni els criteris proposats. Es decanten per una opció de proximitat que utilitzi productes de qualitat, frescos i ecològics. Critiquen que s'han seguit només motius econòmics perquè CERS finançarà 500 beques menjador. Nosaltres, en aquest plec de condicions, haguéssim apostat per... Bueno, en primer lloc, haguéssim apostat per la possibilitat de fer-ne una gestió directa des de l'Ajuntament i en cas de que tècnicament es considerés que això no fos possible, en aquest plec de condicions haguéssim especificat les condicions exactes perquè sortís una iniciativa cooperativa o una empresa que treballi des de l'economia social i solidària i que fomentés les iniciatives locals i de proximitat. Avui no adjudiquem, des d'un punt de vista polític, avui no adjudiquem el servei de menjadors a una empresa. Avui estem decidint com menjaran i què menjaran els infants d'aquesta ciutat. I és així de clar. Que l'empresa ha guanyat de forma clara, neta, i l'hem de felicitar, sens dubte. Una altra cosa és si aquest és el model de servei de menjador que busquem, i si ho és o no ho és. I si no ho és, hi ha mecanismes per fer-lo diferent. Entre altres coses, perquè això de fer un paquet conjunt i subcontractar-lo, doncs potser no és el camí. Hi ha altres opcions, totes les escoles tenen cuina, totes podien tenir cuineres, podíem fer el menjar més de proximitat. El que estem demanant és que superem aquesta visió tècnica i apliquem, no ho dic, visió de sentit comú, de sentit polític. I estic convençut que si estem d'acord i ens consta que la majoria d'aquest plenari no li satisfà el resultat que n'hi ha hagut, que ho posem a debat i que ho discutim i que entrem a valorar. El que ens estem jugant són 4 anys de menjar de molts nens i nenes d'aquesta ciutat. El que ens estem jugant és que les 2 hores de menjador cada dia, que són moltes hores al cap de l'any, tinguin projecte educatiu o no. El resultat d'aquest concurs no el podem considerar d'una manera ordinària. És molt descompensat, és molt descompensat. La desproporció que hi ha entre l'oferta qualitativa i l'oferta de la baixa econòmica és molt descompensada. Per tot plegat reclamen un seguiment constant del servei i obrir un expedient si es produeix alguna incidència. El servei escolar de menjador a les escoles públiques de Terrassa compta actualment amb 3.700 usuaris al dia. El cementiri municipal es prepara per viure un cap de setmana especial coincidint amb la Diada de Tots Sants. Des de ja fa dies, de fet, són molts els ciutadans que estan visitant el recinte funerari. Aquest diumenge, però, s'espera que sigui el dia més concorregut.
tot preparat al cementiri municipal per acollir una gran afluència de gent a les portes de la Diada de Tots Sants. El complex funerari ha patit un canvi de fesomia després de les ventades del mes de desembre de l'any passat, que van fer caure uns 120 arbres arreu del cementiri i van provocar algunes destrosses. S'han reparat els desperfectes i s'han fet millores a les instal·lacions, com la rehabilitació de les voreres i façanes de diversos blocs, la renovació de la retolació a l'interior del cementiri, la numeració de les places d'aparcament o la construcció de dos lavabos nous. A la prèvia d'un dia tan assenyalat, l'alcalde Jordi Ballart ha visitat les instal·lacions. La comitiva ha fet un recorregut per diverses zones del complex on ha tingut lloc la tradicional encesa del pebeter del monument a les víctimes de la riuada del 1962. Aquests dies el cementiri és un espai en el qual hi haurà una gran afluència de ciutadans i ciutadanes. Estem parlant aproximadament entre unes 50 i unes 60.000 persones, que és les que es calculen que aquests dies passin pel cementiri. I, evidentment, nosaltres el que volem és que aquest sigui un espai amable, accessible, que s'hi facin millores contínues, que sigui un espai acollidor i que els ciutadans no només vagin a veure els seus difunts, sinó també puguin gaudir del cementiri com un gran parc públic. Fa poques setmanes el cementiri municipal va ser guardonat amb el premi a segon millor cementiri de l'Estat i va quedar segon també en la categoria de millor iniciativa mediambiental. De cara a diumenge s'habilitarà un servei d'autobús específic gratuït. La línia 1 facilitarà l'accessibilitat al cementiri amb transport públic des de l'estació del Nord. Tot el dispositiu especial pel Dia de Tots Sants costarà 26.000 euros. L'edifici docent de Mutua Terrassa ha acollit la conferència Deixar de fumar és fer salut, a càrrec del doctor Lluís Esteban, metge adjunt del Servei de Pneumologia de l'Hospital Mutua de Terrassa. Segons l'OMS, el tabac és la primera causa de mort prematura al món i a Europa el tabaquisme provoca cada any 1,2 milions de morts. Els estudis mostren que el tabac és la principal causa evitable de malaltia als països occidentals. La conferència ha pretès conscienciar els fumadors sobre els problemes que comporta el tabaquisme per la salut, així com posar èmfasi en els beneficis que experimenta la persona quan deixa de fumar. Quan deixa de fumar, doncs, millora el seu olfacte, millora el seu gust, nota millor els sabors dels menjars, de les coses. Això seria una cosa potser anecdòtica, però és una cosa que noten molt aviat. Sobretot les millores són a nivell de salut, no? Millora la capacitat de fer esforç per una mateixa activitat física. El fumador que deixa de fumar es cansa molt menys. Milloren tot l'aspecte cardiovascular, és a dir, els riscos de tenir problemes cardíacs, problemes de circulació. La regulació dels jugadors de futbol internacionals menors d'edat està en vies de solució. La Federació Espanyola de Futbol ha reduït la documentació a presentar. A més, el Consell Català de l'Esport ha emplaçat la Federació Catalana a aprovar les fitxes d'aquells jugadors menors que tinguin 2 anys d'empadronament. A Terrassa també hi ha casos de menors estrangers afectats per la mesura. En els propers dies, desenes de nens i joves que encara no podien jugar rebran la seva fitxa federativa i per fi podran competir amb els companys, perquè la situació ha fet un gir radical. La Federació Espanyola de Futbol ha reduït la documentació a presentar. D'una banda, els menors de 10 anys amb la nacionalitat espanyola però nascuts fora hauran de portar els mateixos papers que els nascuts aquí. I d'altra banda, els que tenen entre 10 i 18 anys, també amb la nacionalitat espanyola però nascuts a l'estranger i que no hagin jugat fora, necessiten molts menys documents. Una sol·licitud conforme vol inscriure's en el club en el que està vinculat, explicant els motius, un certificat d'empadronament conforme tingui el veïnatge administratiu a Catalunya dels últims 2 anys com a mínim, per tant ha de tenir l'històric. I bé, un document que acrediti la personalitat en vigor, ja sigui un document d'un permís de residència, un DNI, etcètera, etcètera. No? Per tant, s'han simplificat ara molt la tramitació i els documents que es requerien per la inscripció. A més d'aquesta simplificació, el Consell Català de l'Esport ha emplaçat la Federació Catalana a aprovar les fitxes d'aquells jugadors menors estrangers que tinguin 2 anys d'empadronament. Que això vol dir que qualsevol jugador que compleixi amb la llei d'estrangeria, és a dir, que estigui regularitzat a Espanya i que tingui un veïnatge administratiu a Catalunya de 2 anys com a mínim, doncs pot incorporar-se a la Federació Catalana i nosaltres li hem d'expedir la llicència. Abans, els jugadors procedents de l'exterior, encara que tinguessin la nacionalitat espanyola, havien de presentar una muntanya de papers, sovint fins a 18 documents, a la Federació Catalana, que després els enviava a l'Espanyola i aquesta a la FIFA.
Segons la Federació Catalana, un miler de joves no va poder començar la temporada ara fa un mes per aquest problema. Segons alguns clubs, eren uns 3.000. Sigui quina sigui la quantitat d'afectats, la xifra s'ha anat reduint a poc i amb aquestes noves mesures quedaran alguns casos comptats. L'aplicació estricta de l'article 19 de la FIFA, que regula les transferències internacionals de jugadors menors d'edat, va provocar un viacrucis de visites a registres, paperassa i tensió. Arreu de Catalunya són molts els nens que s'han quedat sense jugar i els clubs anaven bojos amunt i avall amb la documentació. He hecho todo lo normal de cara al club, ha pagado la matrícula y todo, y ahora por problema no sé de qué, no quiero le dejar de jugar. Esa es la realidad que se vive, es una tensión permanente. A un niño no se puede explicar esto, porque no tiene culpa de nada. No podemos llegar a entender cómo pueden privar a un inocente que no entiende. Y no tiene culpa de nada para que se divierta sanamente. ¿Por qué se los castiga? Yo creo que ellos no merecen. Le están dando un momento y un recuerdo amargo en su infancia. Són nens i han de jugar. Un nen que està aquí en el nostre país té metge, té col·legi, té tot el que té qualsevol altre nen, però resulta que no pot jugar a futbol, adscrit a la Federació Catalana de Futbol, que està dita de l'Espanyola. O sigui, jo crec que la solució és tan senzill com dir pares que viuen aquí, que es demostri que no estem parlant d'uns nens que han vingut aquí per fer-hi un negoci, que es demostri, i és totalment demostrable, i crec que a partir d'aquí doncs, el 50% de la documentació es podria no utilitzar. Ara sembla que es veu el llum al final del túnel, que per fi els somriures són complets i que tots els nens saltaran a la gespa a gaudir dels companys i del futbol. I més futbol. El Terrassa Futbol Club passa full a la derrota a Figueres amb l'objectiu que les bones sensacions de la golejada contra Vilafranca tinguin continuïtat aquest diumenge a l'Olímpic. L'equip agarenc, que és 14è a la classificació amb 13 punts, no ho tindrà fàcil per sumar la victòria davant el segon classificat, un Gavà que dimecres va superar per 1-0 el Granollers. El porter Pau Núñez és l'única baixa per aquest partit. El tècnic del Terrassa, doncs, té pràcticament buida la infermeria, ja que podrà convocar a Adri Jimeno i Javi González. El partit començarà a les 5 de la tarda i es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. A la primera catalana, el Terrassa Futbol Club 1906 es vol retrobar amb la victòria davant el Vilanova. Només dos punts separen el filial del Terrassa, quart classificat, del líder, el Balaguer. Saben que una victòria els podria situar en el primer o en el segon lloc. El partit es podrà seguir en directe per Canal Terrassa. El Terrassa Futbol Club 1906 ja ha oblidat la derrota contra l'Amposta, que va significar la primera a casa. Aquest dissabte té una nova oportunitat de donar una alegria als seus aficionats contra un històric del futbol català, el Vilanova. Només dos punts separen els de José Luis Duque, quarts classificats, del líder, el Balaguer. Saben que una victòria els podria catapultar al primer lloc o segon lloc, atès que els tres primers juguen fora de casa. Això sí, no es poden cometre errors en defensa, com en el darrer partit. Sí, nosotros tenemos muy claro que bueno, lo primero que tenemos que hacer es defender y a partir de nuestra defensa pues crear las situaciones de ataque cuando recuperamos el balón, intentar sorprender al rival. Sabemos que va a ser difícil quitarle el balón al Vilanova porque es un equipo que le gusta manejar el balón. El Vilanova, 11è a la classificació, ve de guanyar el CUE, el Redis per 2-0, trencant així una dinàmica negativa de 3 partits sense conèixer la victòria. L'entrenador del Terrassa 1906 és conscient de la dificultat del compromís d'aquest dissabte. Partido muy complicado. Individualmente tiene calidades como, no sé, Juanjo Carricondo, por ejemplo. Arriba tiene muy buenos jugadores que no solo tienen gol, sino que también tienen mucha movilidad. Y colectivamente son un equipo que maneja muy bien las situaciones de partido, maneja muy bien el balón, sabe hacer los tiempos de partido. Bueno, intentaremos con nuestras armas sorprenderlos. Duque recupera el sancionat Lucas i també Omar, que arrossegava molèsties. El Terrassa Vilanova modifica el seu horari habitual i es jugarà a les 4 de la tarda. El partit es podrà seguir en directe per Canal Terrassa. Catalunya debuta aquest vespre al Mundial de Corfbol, que es disputa a Bèlgica. Serà davant Xina Taipei, a priori el rival més fort del seu grup, on també hi ha les seleccions de Polònia i Hong Kong. El combinat que dirigeix l'agarenc Rosendo García té com a principal repte lluitar pel podi, tal com ho va fer en l'últim campionat del món,
d'ara fa 4 anys, on va finalitzar en quarta posició. Catalunya ha viatjat amb 15 jugadors, 6 d'ells terrassencs. L'accent agarenc també és força destacat al cos tècnic, ja que Miguel Ángel Tobaruela és l'ajudant de García. Holanda, amb qui la selecció catalana va disputar 2 partits amistosos fa unes setmanes, és la gran favorita a revalidar el títol. Deixem els esports. Com mana la tradició i encara que les temperatures no acabin d'acompanyar, castanyes i moniatos omplen de parades la ciutat els dies previs a la castanyada. Les castanyes, amb menys calories que els fruits secs, aporten hidrats de carboni ideals per a esportistes i estudiants. Com ja és tradicional, una desena de parades de castanyes i moniatos es repartiran per la ciutat durant aquests dies previs a la celebració de la castanyada. La coneguda castanyera de la Rambla, que alterna espai amb la venedora que ocupa el portal de Sant Roc, torna amb els mateixos preus de fa una dècada, 10 euros al quilo, per atendre una clientela fidel. Ja arriba ja el temps i la gent ja, aunque sigui en màniga curta, sempre venen. Aviam si fa fred i tot, va millor. De principi molt bé, perquè la gent, bueno, són els clients de tota la vida. Jo porto molts anys en l'àvia, porto 20 anys fent castanyes jo, o sigui que són sempre els mateixos. Van comprant i no... Aviam, sempre el mínim és un quart, són 2,5 euros, tot el món sempre... Passa cada dia compra, la mateixa persona un quart. Ja cap a la castanyada, mig quilo, 2 quilos, sempre tiren més al quilo el dia de la castanyada. Un mes abans arriben d'Andalusia i no, nosaltres no sortim, només en gallega. És més bona, o sigui, el sabor és més dolça, per tot. Té molt de gust. Des que va sortir l'euro, a 10 al quilo i no l'hem pujat ni res. Sempre està al mateix preu. Si bé la demanda de moniatos no és tan popular, també es troben en la llista dels productes més tradicionals de tardor. Les castanyes, amb menys calories que els fruits secs, porten hidrats de carboni ideals per a esportistes i estudiants, i potassi per a les persones hipertenses. A banda de servir-se com a postres o per picar i producte imprescindible en qualsevol castanyada, també formen part de les millors receptes de temporada. Per la seva banda, els pastissers preveuen vendre un 3% més de panellets que l'any passat. De gustos, colors i formes n'hi ha molts variats, però el de pinyons continua liderant el rànquing de vendes. El preu es manté entre els 40 i els 50 euros al quilo. S'acosta la castanyada i forns i pastisseries ja fa dies que treballen intensament. Les previsions del Gremi de Pastisseria de Barcelona apunten a un augment del 3% de les vendes de panellets. 900 establiments de tot Catalunya elaboraran prop de 250.000 quilos d'aquest producte clàssic per Tots Sants. La demanda dels clients cada cop és més variada i ja queda lluny aquella època en què l'oferta es concentrava en els panellets de pinyons, d'ametlla o de coco. Malgrat tot, els de sempre continuen liderant el rànquing de vendes. El que més es ven és el de pinyó, és el producte estrella, és el panellet per excel·lència. El d'ametlla també es ven molt i després tenim la sortida de cafè, maduixa, vainilla. Com a novetats o que s'han incorporat els últims anys, tenim el de cappuccino, hem fet també un de que porta una mica ron i passes, i Baileys també, bueno, hi ha una sortida molt àmplica per poder escollir. Els preus es continuaran mantenint entre els 40 i 50 euros al quilo. Cada vegada més, la pastisseria adapta el Halloween a la tradició, elaborant dolços i panellets amb figures de monstres i bruixes. Bueno, el que fem és, precisament, és acoplar-ho i molts motius de Halloween els estem incorporant al panellet, no? O bé amb una petita serigrafia de Halloween, o galetes, bombons, tot el que és Halloween, doncs s'està convertint. La castanyada és molt Halloween ara. La família Zaguirre va obrir el 1976 un establiment a la Rambla Francesc Macià. Ara, amb la segona generació al front del negoci, acaben d'inaugurar una segona botiga a l'Avinguda Abat Marcet. Els responsables asseguren que mantenen la qualitat i el servei, però l'espai, les vitrines i els expositors aporten un concepte més modern.
Serà aquest cap de setmana el plat fort de la celebració de la castanyada, però la nostra ciutat ja s'ha avançat en un parell de dies. El recinte firal ha estat escenari d'una festa en què les entitats de lleure amb infants i joves en risc d'exclusió social han celebrat la tradició. La castanyada s'ha avançat dos dies a Terrassa i el recinte firal ha acollit una festa per a tots els centres diaris de la ciutat. Les entitats de lleure amb infants i joves en risc d'exclusió social i situacions de vulnerabilitat han celebrat d'aquesta manera la tradició de forma conjunta. Es tracta de la primera vegada que els cinc centres diaris s'uneixen per tirar endavant una celebració popular com aquesta. El centre diari Fem Camí, Can Palet, La Fàbrica, Guadalhorce i Tremola. Va sorgir una mica la idea de fer una festa conjunta. I l'objectiu, doncs, que els infants també es coneguin entre ells altres realitats de la ciutat i també donar a veure una mica la feina que fem als centres diaris, que és una feina diària, que no està, que sí que ens tenen valorats i que saben la feina que fem, però hi ha molta gent de la ciutat que no coneix la nostra tasca. I doncs, pues, fer una festa gran, que Terrassa ha estat mobilitzada una mica. És important que inicien el curso y que hagan visible a la ciudad que están unidos, ¿no? Los splash diarios hacen una función que todo el mundo conoce, ¿no? Luchan contra la exclusión social en los más pequeños y las más pequeñas, y también hacen un trabajo con adolescentes muy importante. Esta fiesta no es más que una muestra simbólica de que trabajan juntos, de que son un bloque y de que luchan por conseguir, pues, recursos y derechos para menores, ¿no? Fins a 360 nens i nenes han gaudit de la festa infantil amenitzada per un grup d'animació. Més tard ha tingut lloc la festa jove, que ha comptat amb la participació d'un centenar de persones i ha estat animada per un DJ. Doncs res, cal gaudir d'aquesta castanyada. Ho deixem aquí, gràcies per estar amb nosaltres, molt bona tarda i molt bon cap de setmana.